A Catalunya es produeix un ictus cada 30 minuts i és la primera causa de mort en dones de més de 65 anys i en homes de més de 75. Com a conseqüència de l'ictus, les neurones del sistema nerviós central deixen de rebre sang. L'equip del Marçal Pastor Anglada, de la Universitat de Barcelona, inverteix el finançament de la Fundació La Marató per buscar una nova diana contra les malalties neurodegeneratives. Aquest projecte s'inicia arran d'una troballa inicial que ens va permetre identificar una proteïna, una nova proteïna a cervell, que es coneix amb el nom de CNT2, i aquesta proteïna la vàrem identificar inicialment en cervell de rata. A priori, no estava previst que aquesta proteïna s'expressés en sistema nerviós central, i pel que ja se sabia sobre el que aquesta proteïna fa en les cèl·lules, podíem anticipar que probablement podia ser una nova diana en quadres d'ictus, i això va ser el que ens va motivar a tirar aquest projecte endavant. Aquest projecte gira al voltant d'un gen que codifica per un transportador de membrana cel·lular, aquesta proteïna que hem anomenat CNT2. La membrana cel·lular és un element primordial, amb la integritat, lògicament, de la cèl·lula, i bàsicament, entre moltes altres coses, serveix de barrera física a qualsevol tipus de molècula que per les seves característiques químiques no la pot atravessar. Per això calen transportadors. Els transportadors de membrana, de forma més o menys selectiva, facilitaran el pas des en aquest cas, al fora de la cèl·lula, a l'interior de la cèl·lula. Aquesta molècula que ens ocupa, que és fonamental en el sistema nerviós central, és l'adenosina. L'adenosina és una molècula que pot ser neuroprotectora en situacions d'ictus i ho és quan els seus nivells fora de la cèl·lula augmenten. Per tant, com es pot facilitar aquest procés? Disminuint l'activitat, disminuint els nivells d'aquesta proteïna CNT2 a la membrana cel·lular. Si això realment ajuda en quadres d'ictus, el que nosaltres esperem és que realment aquesta proteïna estigui inhibida i la seva expressió estigui disminuïda, com així sembla ser que passa. Lògicament, una manera farmacològicament de poder induir el mateix efecte fora precisament bloquejar aquest transportador de manera que aquestes molècules no poguessin passar i el nivell a fora de la cèl·lula incrementés. Ja va ser molt difícil poder demostrar que aquests transportadors de nucleòsids concentratius s'expressaven en el cervell. Ara hem pogut demostrar-lo, però encara no tenim les bones condicions per saber quan actua i quan no actua in vivo, en el cervell viu. Confiem que arribarem a trobar en quin estat es troba, a on i com, per tal de poder utilitzar-lo com a futura eina terapèutica.